Bon dia, així és. Són moltes les persones vingudes d'arreu de l'Estat que s'estan acostant avui fins aquí, persones que venen de Madrid, de València, d'Andalusia, també de Sòria, població agermanada amb Cotlliure. Li porten flors, li llegeixen versos, en alguns casos també li dediquen algunes paraules. Hem pogut veure gent per aquí. El poeta va significar molt i també gent pròxima a la seva ideologia republicana. Aquí descansen les despulles del poeta andalús, d'una de les icones de la generació del 98, juntament amb les de la seva mare, amb qui va arribar a aquesta petita població costanera de França. Un mes després venien de Girona, de l'exili. Nosaltres precisament hem volgut comprovar, hem volgut veure, reviure el periple que va fer el poeta juntament amb els seus familiars per Catalunya. Ça va? Oui, tout va très bien. Parfait. Bonjour Sandrine, ça va? Aquí es donde don Antonio sacó la última foto porque se ven los arcos de la casa detrás. Muy bonito en aquel tiempo de haber tomado una foto. Una foto de hombres, la madre y la cuñada pues estarían esperando para marchar ya. Cuando vino acá en Santa María, Llucieta, que era la masovera, me decía, yo lo vi, estaba muy fastidiado, me decía, y entonces le di un licor casero que yo hacía y parece que se repuso un poco. Imagino que en el licor este casero había un poco de alcohol o mucho de alcohol. No perdía el buen humor y era entre los que estaban ahí pues el que más se atrevía de vez en cuando a hacer incluso alguna broma y eso. Cuando salieron de Can Santa María, la primera intención era seguir ya hacia la frontera y como no pudieron... Era una riada humana, ¿eh? Esto ya era al final de la guerra. Yo tenía 10 años. Bueno, ¿ves? Esta es la cruz y el ciprés, porque esta es la puerta principal de entrada. El ciprés es este. Aquí se instaló el Estado Mayor de la Brigada Internacional. Había 300 soldados. Entonces él durmió en el sofá porque no había cama y no había posibilidades de dormir en ningún otro sitio. La masovera de aquí le dio la taza de caldo. La mañana siguiente se fueron ya para Cotlliure y allí falleció a los pocos días de llegar. Pero ya estaba muy mal de salud, muy mal. Avui també fa 25 anys de que es va declarar l'obra de Machado com a valor universal de la UNESCO per obres com Soledades o la més famosa Campos de Castilla, allò de Caminante no hay camino, Se hace camino al andar, poemes tots ells amb musicalitat, però també amb sentit i significat. Nosaltres hem volgut comprovar també com es viu, com s'ensenya a les escoles la seva obra i la seva biografia. El crimen fue en Granada. Se le vio caminando entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío, aún con estrellas, de la madrugada. És la viva memòria d'Antonio Machado, el que s'estudia d'ell 75 anys després. Hi ha circumstàncies de la seva vida, sobretot per aquesta part final de la seva vida, que creiem que continua sent molt emotiva i arriba molt als nens d'avui. Una persona molt digna d'admirar perquè en els seus poemes plasmava el cicle de la vida. Avui aquests alumnes també li reten homenatge. Como no podemos estar en el cole, lo que haremos será a través de las redes sociales del Twitter, será publicar un tuit de algún verso que hemos trabajado que nos haya gustado. Caminante son tus huellas. Aquests són els més coneguts de Machado. Els han adaptat al segle XXI perquè els alumnes entenguin la idea que ens vol transmetre el poema i que després l'intentin reelaborar, aquesta vegada no en paraules sinó en imatges, per intentar transmetre la mateixa idea que ens vol transmetre el poema. En diuen videopoema i l'han deixat per sempre a internet. La vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar.